Amulet. Home, hi ha molta humitat per aquí. Però ja veuràs quan estem a la zona de Cardona, fliparàs, Que una part d'aquí és una passada. La zona de Cardona és molt més àrida, però està fent a boletaire. A veure si s'ha pagar per entrar a la muntanya, tio. A la comunitat que hi ha muntanyes, hi ha un quilòmetre i al final del cabolet que pagar. Sí, al final ja no podràs fer res gratis, tio. Que guapo es fa això en trasera, El Sunset? No, aquesta no la va fer el Sanser. Perquè ells per aquí no passa. Bueno, passa en plan niño grande, ¿no? A saco. Sí, es porten tots arbres per davant. Segur que és per aquí, tio. Digues? Segur que és per aquí. Sí, me'n recordo perfectament. El castanyer aquest que hi ha a l'entrada del camí és un trosset només, són 300 metres. Què tal va la baixada? Uau, que guapo, se't veu. La volta, Doncs espero que no. No, doncs imagina't jo aquí, de nit, pensant, cony, serà per aquí? Apretant molt, Sí, s'està una passada. Suposo a més amb la pluja la vegetació creix una mica més. Allà vamos. Hòstia, que guapo. Que t'ha d'això. Vale. Tranqui, s'anava gravant. Ah, vale, xulo. Ho he posat per casualitat, mira, ara he tingut tot. Perquè no s'ha marcat un estive. Ah, no, tranquil, està tallant com una corba. Ara anem al Charquillos. A veure quina pinta fa. Hòstia, sí, a veure on està el barrufet. Amagat a sota. ¡Guau, qué pasada!
amb les muntanyes aquí. Alegría, alegría. Al final està el grau, oi? Sí, una miqueta, per passar més xicot i més nota. Com estàs al poble? Jo mira a través de la reixa aquella. Hòstia, si és com una antiga colònia, no? Sí, una cosa rara. O igual és una comuna hippie d'aquestes que estan xingant tot el dia. Joder, que me apunto, Per això tenen la tanca, perquè no s'apunten. Ja no hi ha res més xungo, no? Perdona? Algun altre que sigui xungo ja no, ja està per tot. Què estàs fent foto? Jo sempre que pugui tiraria a la dreta. Però això és tot baixa. Tot baixa. Hòstia, la branca, tio, no l'he vista. Què ho dius, per ratlla o per trepitjar-la? No, que he trepitjat i m'ha tocat des de la porta fins a darrere. Quina puta branca.